El programa de gent gran de Mollet, el Per Molts Anys, ha arribat a la seva fi amb unes grans xifres de participació. Més de 2.500 persones han participat de les diferents activitats del programa. Una de les que mai falla i que és èxit assegurat és l'actuació del grup de playback, en aquest cas, la dècada de los 60. Més de 2.500 persones han passat per les activitats del programa Per Molts Anys a Mollet, una xifra que ha superat les expectatives. Molt, molt positiva. La veritat és que abans de la pandèmia la gent estava molt dedicada a fer totes aquestes coses. Després, amb tot el que han passat, la veritat que l'any passat va ser més fluixet, però aquest any ha sigut d'escàndol, ho dic així. L'última de les activitats d'aquest programa per treballar l'envelliment actiu ha sigut l'espectacle playback Qué bonita es la vida, que ha representat el grup La Dècada de los 60 al Mercat Vell. Èxits com el New York de Frank Sinatra o La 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 de Maciel han format part d'un espectacle dirigit per Maria Ortega que ha fet vibrar la gent gran. Al llarg d'una setmana, el programa Per Molts Anys a Mollet ha acollit prop d'una quinzena d'activitats entre espectacles, mostres, tallers i exposicions.